El Campus Tech és un campus tecnològic que té més de 10 anys, ja portem moltes edicions i la idea és que, bueno, les estudiants des de primer d'ESO hasta batxillerat doncs puguen gaudir aprenent de aquelles tecnologies, no, que aquí dominem en la Politécnica. Estem parlant de que els xavals treballen en videojocs, en apps, en robòtica, en SolidWorks dissenyen peces que després les imprimeixen en una impressora 3D. També es dediquen a fer a veure com es genera energia renovable. També enguany també tenim neuromarketing. I a més, pensem que una nova tecnologia, que són els drons, en la qual també va haver un dia en quan serà, vendran unes persones expertes per fer una exhibició de drons en el pavelló. La veritat és que són tallers molt interessants, els xavals s'estan passant molt bé i bueno, hi ha 18 persones, 18 xavals en el curs d'iniciació i 7 en el d'avançat, amb el qual estem parlant de 25 alumnes i la veritat és que estem molt contents, no?, de conforme està desenvolupant-se. Bueno, la idea d'este taller d'impressió 3D és el que puguen dissenyar en una primera etapa peces que ells consideren interessants, d'ús quotidià, i després, diguem, els ensenyem una mica com aquest procés de disseny pot acabar en una peça impresa, com podem veure per ací, de manera que ells sàpiguen pues, que el que han dissenyat ho poden imprimir. A més, estem en col·laboració amb l'altre taller de robòtica, de manera que, diguem, en una segona setmana, el que estaran fent és treballant i dissenyant en les peces, imprimint les peces que posteriorment gastaran per a muntar els robotitos i a partir d'ahí pues, fer les competicions que tenen previstes en aquest taller. Tinguem possibilitat d'aprendre a volar uns drons xicotets i alhora pues, vendrà un expert en el tema del manejo de drons que perteneix a Nacions Unides i es ensenyarà i es farà una exhibició del per a què es gasten els drons en activitats de, diguem, en fins humanitaris. Sí, el que hem afegit també en l'avançat, diguem, en el d'iniciació, pues està un poc les parts típiques que són molt, molt demandades per la gent que s'apunta, que és pues, el tema dels videojocs, el d'aprendre a fer certa programació, inclús afegim temes d'IoT, programacions en Arduino i manejar, diguem, i muntar uns robots concretament que després fan activitats i ja en l'avançat pues, estem fent ja uns robots més sofisticats, fan la programació d'una app, inclús enguany hem afegit una novetat que és que comanden el robot en un mando de PlayStation que per ells també és algo molt habitual utilitzar, no? Llavors, el robot, diguem, fan el disseny, el disseny en 3D, fan la impressió del xassis, això ho hem fet en el taller, inclús fan les seues pròpies peces que poden afegir al seu robot i després l'ensamblen tot, el programen, fan una app, con lo qual, diguem, és una espècie de projecte complet que els permet pues això que esteu veient fer ací, fer alguns reptes i participar, intentar competir entre ells també i veure qui ha sigut capaç de fer-ho o Estamos no. Estamos trabajando con los participantes, con los alumnos, en tratar de comunicar lo que han hecho y lo que les apasiona. Pero queremos hacerlo de una manera diferente porque ellos normalmente hablan acerca de lo que han programado, las líneas de programa, el software que han utilizado, las herramientas, los equipos, etcétera. Pero queremos que
entiendan que hay un filtro entre lo que ellos dicen y lo que realmente van a entender sus padres y las personas que les escuchen. De manera que hemos tratado de interiorizar por parte de ellos que deben de comunicar más bien el resultado que no el proceso. Es decir, el proceso se menciona, los software, las líneas de programación, etcétera, pero nuestro objetivo es que ellos focalicen a la hora de comunicar, de manera que lo que han hecho y lo bien que lo han hecho sean los receptores los que lo entiendan. De manera que estamos focalizando hacia una presentación más visual, menos textual, menos gráficos, menos líneas de programa y más el resultado, que es lo que realmente van a entender los receptores de la comunicación. Y además les estamos trabajando desde la perspectiva más emocional, para que ellos realmente hagan guiños hacia los receptores de la comunicación, que en este caso van a ser los padres, y los padres realmente perciban cómo se han formado y qué es lo que más les ha gustado y les ha apasionado a sus propios hijos, a los participantes de esta formación. De esta manera, utilizando herramientas de neuromarketing, vamos a hacer que ellos mismos, que están muy focalizados a la programación, sean capaces de explicar a los demás, a través de los resultados y de una manera más gráfica, qué es lo que han hecho y a qué objetivos han logrado llegar.